Bona nit. La setmana passada va tenir lloc el càsting final d'Operación Triunfo. Inspirat en aquest concurs, el govern català ha decidit crear el seu propi mètode per acabar amb les llistes d'espera de la sanitat pública. Es dirà Triunfo Operación. I comptarà amb el president Quim Torra i la consellera de Salut, Alba Vergés, com a membres del jurat. Operación Triunfo, Triunfo Operación. Ho heu pillat? Va ser idea meva. L'única bona que has tingut en un any i mig. Sí, bé, la idea és fer un càsting entre tots els malalts que estan en llista d'espera. Qui guanyi tindrà dret a una operació. És com el sistema de triatge d'urgències, però amb criteris de concurs. No redueix les llistes d'espera, però almenys els tenim una mica distrets. Aquestes són imatges dels primers càstings que han tingut lloc avui en un hospital català. Hola, el meu nom és Roc Molís i tinc la clavícula trencada. Quan vulgui. Més greu. No, vull dir que hauria de ser més greu perquè l'agaféssim. El següent. Bueno, jo és la tercera vegada que em presento, però clar, el nivell és molt alt. Hi ha insuficiència renal, bypass, trombosis múltiples... Clar, si vens amb un manís trencat, és molt difícil entrar. Mira, un rival menys. Les esperes són llargues, però l'ambient és distès entre els participants. Vegin aquesta parella de malalts de bronquitis que han improvisat una versió del Danubi Blau feta amb mocades i estossecs. Finalment, i després de moltes hores d'espera, els primers escollits entren a quiròfan. Estàs dit. Bé, ja en tenim una. El següent. Un moment, no ho entenc. Em pensava que això era un concurs d'operacions, no de cantar. No està cantant. És que no tenim diners per l'anestèsia. El següent. Oh.